I aquest cap de setmana s'ha celebrat la 22a edició del Festival Internacional de Música i el Concurs Internacional de Piano d'Eivissa. Un dels intèrprets va ser un jove pianista de 16 anys, Noel Redolà, que va mostrar el seu talent en diverses peces d'estil barroc, clàssic i romàntic. I a més, va estrenar dues composicions pròpies. Amb ell se pot deixar. Fins demà.